Aquest és el cas de l'Àlex de Cardedeu, que va contractar una hipoteca l'any 2006. Ell va patir un increment de gairebé 200 euros del preu de la hipoteca entre el 2007 i el 2008, i ara, amb la caiguda de l'Euribor, s'estalviarà gairebé 150 euros al mes. A partir del próximo vencimiento del 8 del 3 del 2009 y durante los 12 meses siguientes, el interés del 5,18 aplicado actualmente en su préstamo pasará a ser del 3,8. Dels 880 euros al mes que pagava per una hipoteca a 30 anys, a partir d'aquest mes n'haurà d'abonar 750. I ara que està tot això amb la crisi i tal, i que ha baixat l'Euribor, doncs, escolta, mira, m'ha anat molt bé perquè jo he sigut un dels afortunats que em baixa, i ara el mes que ve ja pagaré 120-127 euros menys, i escolta, hi podré fer moltes més coses. Abans, si podia anar a sopar només un cop, ara podré anar dos o tres, podré fer una escapada de cap de setmana, coses que abans pues, no em podia plantejar ni de fer. Molts clients de bancs com l'Àlex van a preguntar a la seva entitat bancària què li passarà a la seva hipoteca si el tipus d'interès segueix baixant. A tu t'afectarà positivament. Nosaltres, en les escriptures, mai posem un límit a sota i tampoc el posem per la part d'alta. Això vol dir que si baixa l'Euribor, encara que baixi molt, imagina't un hipotètic cas que baixi fins a zero, vull dir, sempre tu et gaudiries d'aquest avantatge. No tens un sostre que, sé que algunes entitats estan, que per molt que baixi, sempre pagaràs com a mínim un 3 o el que sigui, no? Aquí això no, sempre estàs a la part del mercat. La fixació d'un tipus mínim depèn de cada entitat bancària que decideix si aplica exactament la xifra de l'Euribor o bé marca uns sostres màxims i mínims de pagament.